als barrufets i la fada. Hi havia una vegada quatre barrufets. Eren simpàtics i que eren molt amables. I també eren petits i blaus i també molt curiosos. Tots els quatre barrufets volien ser humans perquè així podien tenir més amics. Sempre feien de menjar per un màgic. Després li deia al mag que li converteixin en humans, però el mag li va dir que no volia. Van decidir escapar-se per buscar algú que els convertissi en humans. Havien anat a la ciutat i es van colar en un edifici. Era la casa 1199 del carrer Mont Oriol. Es van posar al cotxe i es va anar. Els barrufets estaven molt cansats, però volien trobar la fada i li van treure la clau al mag. Van treure a la fada i li van dir moltes gràcies. Havien entrat en un apartament de l'edifici on veien un senyor que estava veient una pel·lícula. Es pensaven que el senyor era un mag, però es van adonar que no era un mag. El senyor va parlar pel telèfon amb un mag que tenia la fada personera. Van buscar en l'ordinador l'adreça d'on vivia el mag. La fada era bonica, amb un vestit rosa que l'amor s'hi posa i li van dir. Fada, pots convertir-nos en humans? Sí, perquè m'heu salvat del mag mandrós. Volia que li fessi tota la feina i que fessi de cambrera, que cuinara sopa, peix, ous i molts dolços, i li van convertir en humà. Conte contat, conte acabat.